Rubén, bon dia. Bon dia. Setmana després d'aquesta de, massa amb, amb Victòria, ens és una setmana tranquil·la, setmana que segueix amb aquesta progressió de, de l'equip que ha parlat cap Bueno, una setmana més, no?, on, on busquem pues, que l'equip segueix, segueixi creixent, que al final és l'objectiu, no?, cada setmana pues, ser millors que l'anterior. I bé, una bona setmana d'entrenaments, eh, no hi ha estat entrenant bé, ens queda una sessió pues, avui a la tarda i, bueno, pues, esperem que sigui igual de bona, sense lesions i per deixar testa per demà estar preparades al 100%. Aleix, ah, el cabells de Tete també li van bé, suposo que satisfet també de la reacció que va tenir l'equip, no? Suposo que una cosa va anar bé en aquest nou Robles Costa Gengant. sí, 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 va ser un partit difícil, no?, de gestionar al final perquè, doncs, pues, quan tires 86 vegades a Cistella, doncs, pues, eh, és una, una barbaritat però és que a, a, més fallem més que l'altre equip tira, no? vull dir que al final bueno, hi ha molt de desencert i la veritat que pues, no perdrem mai la cara i tenim moments on ens apropem, tornem a marxar una mica, tornem... Bueno, pues al final és, és complicat no? I, I, crec que al final a, ni a nivell mental van estar molt bé totes les jugadores, tant les que van jugar més com les que van jugar menys, van estar molt bé totes quan van estar a pista i bueno, pues, això és molt bona senyal, és molt bona senyal. Va dir? Bueno, va ser de la pintura, diguéssim, que teníem la setmana passada, era una novetat. Seguim igual. Seguim I ve de quan tindré una altra hora de Doncs no, perquè, perquè no és una cosa que depèn de nosaltres. Vull dir, si depèn de nosaltres, ja estaria aquí fa, vamos, tres setmanes. Llavors, bueno, si són coses a nivell de de ministeri, no?, del, de, del, tema del paper, de, pues, bueno, pues, quan el paper estigui i ens el donin, pues, eh, en pic el tingui, mm, farem que vingui quan abans millor. Sergi? Sí de coses que es pugui controlar eh, Ruben, no ho diré que et preocupes sinó que, que t'ocuparà per la part de l'Eric que desençar de cap de setmana de primera jornada, més enllà d'això hi ha alguna foto que sentis en aquesta setmana i tu ho deixes Bueno, eh, a nivell de, de tac estàtic no? el, fet, el fet de no tenir gent gran pues, a l'hora de fer bloquejos, de tal, de, pues, al final es note. no? Dir, al final quan tens gent gran i, i fa un bloqueig, pues, una jugadora gran o una jugadora exterior, pues, al final es note. es note. I llavors, bueno, fa que el, amb 5x5, doncs patim una mica, no? I hem d'intentar, pues, jugar d'una manera diferent, pues, més, més 5 obertes, i no, bueno, hem de, intentem trobar una mica la fórmula per a que el joc 5x5 sigui més fluid, eh, però bé, vull dir, al final jo vull ressaltar l'esforç que estan fent moltes a nivell d'estar fora posició. al final pues, tothom vol jugar allà on no és incòmode i al final estan fent una feina molt bona per l'equip i això és digne de, de ho positivament i, i l'equip està entrenant bé, l'equip està creixent i la que estic molt, molt content amb, amb el que hi ha ara mateix. Està bé. Hola, tu Molt bona. Quina altra influència el jugar per entrar rival que hauria jugat a 5 ha rivalitat aquí catalana, no? Que això tindrà alguna influència en el partit. Bueno, jo crec que les, jugadors jugadores van amb, amb, ganes de guanyar, sigui català, sigui va sigui... Vull dir, al final no... És la primera vegada que, que ens enfrontem a, a Lliga Femina 2 amb, amb Tordera. Són recent ascendides, llavors, bueno, jo crec que l'equip té fam sempre de, de guanyar, de competir, de d'anar al 100% i no crec que influenci més o menys si són catalanes o, o d'una altra, altra localitat. Calenç. Per a l'Aigua que s'han prestat a 100 per a l'Aigua rival, quin partit ha fet? Bueno, esperem un, un rival que té unes característiques similars a nosaltres, no? Eh, perquè tenen jugadors vinculades amb el, meloni Girona de, de Lliga 1 i, bueno, en funció si estan o no, pues, són millors o pitjors físicament, no? Perquè pues, la gent gran eh, està vinculada amb el, amb el Girona del, del primer equip. Bueno, és un equip que no pressiona tant com nosaltres tota pista, però sí que intenten córrer, és un equip eh, amb un ritme alt, bueno, som equips similars i ja, bueno, al final qui acabi imposant més el seu, el seu ritme i la seva idea pues, s'emportarà el partit. Sí.